Hem començat amb una bona notícia esportiva en aquest cas, però la veritat és que la ciutat encara segueix sota els efectes d'aquesta última violació grupal coneguda a la nostra ciutat. I l'última hora és que hem sabut que els Mossos d'Esquadra celebraran una reunió extraordinària aquest dijous, demà, per abordar justament aquestes últimes violacions grupals conegudes a la nostra ciutat. La trobada serà una taula operativa regional de la Regió Metropolitana Nord que estudiarà si s'han de prendre mesures preventives en l'àmbit policial. Coincidirà amb la reunió prevista també demà entre Ajuntament i Generalitat per tractar la situació i amb el ple extraordinari convocat per condemnar els fets. Les taules regionals es troben un cop al mes i depenen del Gabinet de Violències Sexuals creat amb la posada en marxa del Pla de Violències Sexuals. Es reuneixen de forma periòdica amb els màxims comandaments del cos, però davant de les darreres agressions sexuals produïdes per menors s'ha decidit celebrar-ne una d'urgència, la de demà. L'objectiu és analitzar la situació i prendre mesures preventives en l'àmbit policial i també buscar altres de transversals que puguin ajudar. I per altra banda, identificats 7 dels presumptes agressors que haurien participat en la violació grupal a una menor de 13 anys a Badalona, segons avançava Catalunya Ràdio, les darreres informacions apunten que Mossos no ha executat cap detenció i que almenys 4 dels implicats identificats per Mossos serien menors inimputables. I encara sobre aquesta qüestió, n'ha parlat el conseller de Drets Socials de la Generalitat, Carles Campuzano, que es mostra partidari de canviar o de revisar els protocols en el cas d'aquests menors inimputables, però no creu que sigui el moment de fer canvis legals. Ho ha dit a l'ACN en una trobada empresarial, que és la que esteu veient, al Penedès, on s'ha mostrat preocupat i indignat davant dels casos de violacions. El conseller també ha fet una crida al conjunt de la societat per difondre més i millor l'educació sexual i abordar el problema que suposa l'accés dels adolescents al porno. Per això també reclama més corresponsabilitat dels pares. Pel que fa a la possibilitat de reformar la llei del menor, tal com ahir apuntava el futur alcalde Xavier García Albiol, Campuzano ha dit que ara no és el moment de fer aquests canvis i per això aposta per fer un debat de fons sobre aquesta inimputabilitat dels menors de 14 anys i, sobretot, reforçar l'acompanyament a les víctimes. És molt evident que una resposta de presó per aquests adolescents seria dolenta, no resoldríem absolutament res, però és evident que avui estan passant coses que necessiten una resposta que sigui molt, molt clara i molt, molt contundent. I insisteixo, més i millor educació sexual, control de l'accés a la pornografia, responsabilitat dels pares dels agressors, millors protocols nostres en l'acompanyament i en el treball amb els agressors. I acompanyant les víctimes, sobretot. I també n'ha parlat l'encara regidora de Feminismes, Aida Llaurador, a la tertúlia d'aquesta casa, on ha explicat que cal recursos específics per a aquests menors que cometen aquest tipus de delictes i, en tot cas, creu que la clau de la solució és la prevenció i no la presó. Posar al centre a les víctimes i posar al centre als menors, que a més no oblidem que un menor que fa aquest tipus de delictes o de crims és tan greu que ens podem imaginar que el seu entorn familiar o el seu entorn proper no és normal. I segurament estem, des de les administracions i com a societat, vulnerant drets d'infants. Ens n'hem adonat que no hi ha ara mateix recursos educatius destinats a perfils de menors de 12 a 14 anys. Aquí també hem de posar l'èmfasi. I també n'ha parlat avui en roda de premsa Guanyem Badalona, que creu que cal abordar amb una cimera aquestes últimes agressions conegudes a la nostra ciutat i també demana un pla de xoc per evitar noves agressions sexuals i un protocol que funcioni més. Guanyem torna a ser crítica amb l'actuació del govern municipal i amb el seu alcalde, Rubén Guijarro. Abordar d'una forma global amb tots els responsables de la Generalitat, de tots els àmbits, també amb tots els responsables dels grups municipals de la ciutat, però també amb les entitats. Un pla de xoc, mesures de prevenció per evitar que això torni a passar. Per tant, nosaltres aquí el que estem demanant és responsabilitat per part que es deixi aquesta deixadesa del govern municipal actual, que està en funció en si, però això no és excusa. I encara sobre aquesta qüestió, el col·lectiu No Esteu Soles ha tornat a convocar una concentració demà a la plaça de la Vila cap a les 7 de la tarda per manifestar-se contra aquesta nova agressió. El col·lectiu assegura que aquestes violències es continuaran donant mentre les administracions no inverteixin en educació i serveis socials. La portaveu de l'entitat, No Esteu Soles, Teresa Prados, lamenta el succés de dissabte, que assegura que remou les vivències de les altres 5 noies i nenes víctimes de violacions grupals al Màgic Badalona.
Una d'elles és la seva filla. Prados diu que a Badalona s'han succeït diverses violacions en grup a causa de l'abandonament polític després de constants canvis de govern i també ha tornat a acusar l'alcalde en funcions, Rubén Guijarro, de donar l'esquena a les víctimes. No només hi haurà aquesta manifestació, també hi haurà un acte al Centre Cultural L'Escorxador de Badalona. Guijarro ha fet, ha callat la boca, no ha dit res, ens ha donat l'esquena, ha intentat blanquejar la seva feina, que no l'ha fet, ha intentat blanquejar els interessos del Centre Comercial Màgic de Badalona, però a les víctimes i a les seves famílies ens ha donat l'esquena. En l'àmbit cultural, el proper 30 de juny, si tot va bé, arriba el festival Reafina la nostra ciutat. Es tracta d'acostar la música clàssica a tots els públics, també als més joves, un festival que durarà fins al 15 de juliol. I ho explico en condicional perquè estan fent una campanya per finançar aquest festival. De fet, els directors artístics han engegat la primera edició a través d'una campanya de micromecenatge. Fa 30 dies que han començat i de moment compten amb una quinzena d'aportacions. Volen tocar temes de Haydn, de Schumann, que es podran sentir en diversos quartets i duets d'instruments diversos. Si aconsegueixen el finançament, el festival es faria al Cor de Marina, al Badiu de l'Associació de Veïns del Centre, al Círcul o al Col·legi Cultural. De moment han aconseguit 800 dels 6.000 euros que necessiten. I com dèiem, la bona notícia són els esports. La penya va tornar a aconseguir la mateixa gesta que ja va aconseguir amb el Baskonia, almenys en el primer dels partits que l'enfronten amb el Real Madrid, el Wizzing Center. Va guanyar 83-93. Els verdinegres van tornar a fer un bàsquet espectacular, tal com ho van fer a l'eliminatòria dels quarts contra el Baskonia. El primer parcial 13-3. Semblava indicar que davant hi hauria un Madrid intractable, però el primer quart es va tancar amb un marcador ajustat 22-18. En el segon quart, les forces van estar igualades i el Joventut va demostrar que havia vingut a guanyar-se sense complexos. Abans del descans, el triple de Gai posava els verdinegres per davant i donava un preavís del que vindria, perquè el jugador va fer una exhibició amb aquests 7 triples més. Gai va acabar amb 30 punts i 8 de 13 en triples. Ara la penya afronta el segon partit, que serà demà a les 9 del vespre, també a Madrid, i passi el que passi, s'emporta de Madrid el factor pista. El tercer partit, doncs, dissabte, a Badalona, a 6:45 de la tarda. Creo que hemos llevado el partido donde queríamos. Creo que, sobre todo, hemos jugado muy bien. Es verdad también que Kyle está en un momento muy dulce, pero también es verdad que el equipo hace que Kyle pueda lucirse todavía mucho más, ¿no? Y entonces, y una cosa que he aprendido es que puede pasar el balón y entonces, pues, los demás podemos sacar ventajas, ¿no? I fins aquí el repàs de les notícies de Badalona. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho a través d'aquest telèfon que ja apareix en pantalla, aquest 659-00-42-74, 659-00-42-74, i que també som a Twitter i a Instagram i a TikTok, @badalona360.